400 persones han participat aquest any a la caminada per la serralada de Marina que organitza el Club Muntanyenc Mollet, una proposta que enguany ha celebrat la seva 25a edició i amb un traçat de gairebé 21 quilòmetres ha permès que els participants gaudissin de l'entorn natural de la serralada. Aquest ha estat el moment de la sortida de la caminada per la serralada de Marina. 400 persones han pres part d'aquesta activitat que els ha permès descobrir l'entorn natural que hi ha a prop de Mollet. Al final la gent ha respost, el clima, o sigui, el dia ens ha respectat, encara que desitgem que plogui més, que és necessari, però bé, en principi estem contents. La gent està dient també que els hi ha agradat el recorregut, vull dir que no hi ha hagut pols i tampoc hi ha hagut fang. El traçat constava de gairebé 21 quilòmetres. Tot i l'amenaça de pluja, el temps ha acompanyat i ha permès gaudir d'unes bones vistes. Ens ha semblat un trajecte molt maco, la primera que ho fem. La veritat és que coneixem una mica més el Vallès gràcies a això. Hem vist la platja, el qual sempre és bo. I segur que repetim, eh? Molt bona, molt bona. Ens ha... Sí, bueno, també és el primer cop que la fem. I sí, molt maca. L'havia fet abans molts anys enrere en bicicleta, però caminant és bastant d'orilla. Feia una fresqueta molt bona, que així no, la gent no s'ha agobiat tant, i el recorregut és molt guapo. Cada any intentem fer-lo el més maco possible, però aquest any és un dels més bonics que s'ha pogut fer. Bueno, nosaltres ja hem fet algun altre i hem trobat que aquesta està molt ben organitzada, perquè la veritat és una miqueta llarga, però els de 8 treballaments han estat molt bé, força bé, i després el tema de... Bueno, tota la sortida ha estat en ombra, pràcticament, i això s'agraeix quan fa calor. L'arribada ha estat a la Rambla Fiveller. Enguany s'ha celebrat la 25a edició d'aquesta proposta que impulsa el Club Muntanyenc Mollet. A l'hora de travessar la meta, l'alegria era més que evident per a alguns dels participants. Gràcies, senyor. Molt bona...